Hola, em dic Cristina Riera, soc tècnica de joventut del Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa i avui venia a explicar-vos la nostra experiència amb els intercanvis juvenils a nivell internacional. Una mica per ubicar-vos, la comarca de la Garrotxa és una comarca que la majoria de municipis està formada per 21 municipis, la majoria dels quals són municipis petits o molt petits, i per tant tenim els joves com molt repartits al llarg de la comarca. És una comarca d'uns 58.000 habitants, tenim 11.500 joves a tota la comarca i una densitat de població com, que hi ha molta disseminació de cases i per tant de joves, els tenim com molt repartits al llarg de la comarca. Llavors, aquesta era una de les dificultats a l'hora d'oferir aquest tipus d'oportunitats a joves, perquè havíem de com de disseminar molt les oportunitats. Llavors, a través del Consell Comarcal i de treballar aquestes polítiques de joventut, de mobilitat, vam començar el 99, que ens vam acreditar com a entitat d'enviament de l'IBS en aquell moment. El 2013 ens vam adherir com a multiplicador qualificat de la xarxa Eurodesk, la xarxa de punts d'informació a nivell de tota Europa, de mobilitat internacional, i el 2014 vam començar els intercanvis. Quan vam començar els intercanvis, sí que era, el nostre objectiu bàsicament era com oferir aquesta oportunitat a joves d'àmbit rural i com trencar aquestes desigualtats de joves de ciutat i joves d'àmbit rural. No? Normalment els joves de les ciutats se'ls posa molt més fàcil el poder accedir a aquest tipus d'oportunitats i els joves de l'àmbit rural potser els costava més tenir inclús la informació o saber quines oportunitats tenia i l'altre com participar-hi, no? Una mica trencar aquesta desigualtat. Per això vam començar i quan vam començar els intercanvis sí que estàvem com plantejats una mica com a recompensa. No? Es plantejava o es va crear un intercanvi, el primer intercanvi, com per fer-ho molt fàcil. No? Vam buscar algú que ja ho fes i que fos a prop, vam buscar algú aquí a França, que estàvem a una hora i mitja amb autocar, i que fos com molt fàcil tot de fer. I era com una mica una recompensa a joves que ja participaven en projectes dels seus municipis, o joves que formaven part del grup de joves, o joves que formaven part de projectes comarcals. I era una mica una recompensa en aquests joves que ja estaven participant i que per tant eren actius en els seus municipis i per tant a la comarca. Llavors vam estar com 2-3 anys fent aquests intercanvis aquí a prop a França i llavors ens va sortir l'oportunitat de participar en un intercanvi a Finlàndia on hi havia molts més països i allà vam poder veure realment com creiem que haurien de ser els intercanvis, no? Que hi hagués aquesta cocreació dels projectes amb els joves, i que realment fos un projecte liderat pels mateixos joves. No? Llavors, a partir d'aquí va ser quan vam dir, va, atrevim-s'hi, posem-s'hi, i va haver un grup de joves interessat, i a partir d'aquí vam començar on els joves eren els principals protagonistes. Ells decideixen el tema que es fa de l'intercanvi, quina durabilitat li volem donar, quins socis o quins països ens agradaria que hi participessin, i una mica co-crear aquest projecte de forma conjunta. L'exemple, o sigui, abans els primers van ser temes més transversals, de temes de gènere, temes d'aprenentatge entre iguals, entre joves, i ara ja des de l'any passat, que de fet estava plantejat abans de la pandèmia, va sortir un grup de joves així molt motivat i molt potent que volien treballar tot el tema de resiliència i ells van fer com un cronograma de que volien fer un intercanvi a 3 anys perquè ells s'ho plantegen com per repartir una mica les tasques que cada partner presenti, sigui líder o presenti el projecte a l'Agència Nacional un cop a l'any. Llavors aquesta feina recau sobre aquest grup de joves d'aquest país. Llavors van començar abans de la pandèmia això, a crear el projecte, van decidir que farien resiliència personal, resiliència comunitària i resiliència global. Per la pandèmia es va haver de parar i no es va poder fer i es va posposar i es va fer l'any passat. L'any passat van fer a Bèlgica la resiliència personal i aquest any ara ja estan preparant tota la resiliència comunitària que farem a la Garrotxa. Llavors s'estan formant, estan co-creant el projecte, hem presentat ara a la deadline de febrer el projecte, però realment l'estan encara coguent, s'estan formant sobre el tema per poder liderar les formacions, estan buscant on podem anar a visitar projectes d'èxit de resiliència comunitària. Una mica és això, no? El nostre pas ha estat en l'àmbit rural de començar els intercanvis com una recompensa als que ja participaven a trobar protagonistes de joves que realment fossin els líders d'aquest projecte i que decidissin com volen dur-lo a terme. Ells decideixen el cronograma, el tema, els socis, una mica tot. Nosaltres bàsicament els acompanyem i els hi facilitem el que és la gestió, o sigui, ho fem amb el nostre PIC, amb el nostre OID i presentem el projecte des del Consell Comarcal, però al final només els estem acompanyant mentre ells creen aquest projecte. I aquí la nostra intervenció. Si teniu més dubtes, podeu contactar amb nosaltres a garrotxajove.cat i a l'Instagram garrotxajove. Gràcies.